jo diria plasticitat, diria observadores i resilients. Dones arquitectes jo ho definiria igual com a arquitectes. Jo, o sigui, o sóc molt, o sigui, no ho sé, o sóc molt ingènua o molt afortunada. Llavors, quan jo penso en dones arquitectes, penso en dones arquitectes, en homes arquitectes i en arquitectura i en obres d'arquitectura, en ciutats, en espais, en paisatges. Si hagués de definir dones arquitectes amb tres paraules, podria parlar-vos de vocació incondicional, perseverància i gran empatia. Jo la dona arquitecta la definiria amb una paraula, jo la definiria com arquitecta, igual que els homes arquitectes. Jo, que sóc d'una altra generació, no? I que jo penso, jo, tot aquest tema de la dona, ara en parlem molt, en pensem molt, no?, sobre això, i de dir, què ens diferencia el femení de lo masculí, no? I realment, pensant-ho i des de la meva generació, penso que hi ha tant de cultural, perquè al final era què s'espera de l'home i què s'espera de la dona, no? Què s'espera del home arquitecte i què s'espera de la dona arquitecta. I s'esperaven unes coses que ara les penses i les trobes absurdes i que la generació de sota nostra ja ni pensa en aquest tema de l'home i la dona i la diferència de l'home i dona, arquitecte professional o jo què sé, o ciutadana, no? Un personatge realment interessant per mi és la figura de Lina Bobardi, una arquitecta brasilenya que ja en els anys 50 estava fent una arquitectura d'avantguàrdia i una arquitectura encara vigent avui dia, preocupada no solament per ensenyar noves maneres de fer arquitectura realment innovadora, sinó també preocupada pels materials i per l'arquitectura del lloc. M'agradaria destacar el paper de les arquitectes en els llocs públics, com són els ajuntaments, les institucions o fins i tot en l'àmbit polític. Crec que la tasca que fan és el projecte amb majúscules, el projecte estratègic de ciutat, i alhora ajuden a fer possible projecte com un programa com el que tenim aquí, no?, d'habitatge social. Jo aquest any tinc moltes ganes d'anar a veure una obra que sé que estarà en l'Open House, que és l'Escola Massana de la Carme Pinós. No sé si la Carme Pinós és la meva referent, però és una de les meves referents com a arquitectes i tinc ganes d'anar a veure aquest edifici. I, bueno, com que l'Àgata parla de Carmes, jo voldria destacar, per exemple, l'aposta que ha fet la Carme Ribas de tenir un despatx d'arquitectura i fer projectes d'arquitectura i la seva aposta, com de moltes dones, jo crec, per preocupar-se pels temes socials, pels temes urbans, pels temes quasi polítics, no? I, per tant, tenir una visió més àmplia sobre la ciutat i aportar com a dona o com a visió de dona, també d'una generació, més enllà del projecte edificatori. O sigui, agafaria totes les dones arquitectes com a referent i m'agradaria pensar que també tinc connexió amb els homes arquitectes.